hem convocat aquesta roda de premsa perquè avui presentam l'inici del programa de processos d'inserció per l'ocupació dels col·lectius vulnerables. Aquest programa fa 13 anys que funciona en el Consell Insular. És un programa duit a terme per aquesta institució en col·laboració amb el SOIP i amb un cofinançament de fons socials europeus de fins a un 50%. A qui va dirigit? Aquest programa va dirigit a persones en situació d'atur d'entre 16 i 65 anys que estiguin registrades com a demandants de feina i que tinguin una especial dificultat d'ocupabilitat, ho diré. Quins serveis es presten a través d'aquest programa? Són tres, bàsicament, que es posen a disposició d'aquest col·lectiu de persones. Per una banda, tenim l'orientació laboral, des de la qual es brinda l'assessorament en el procés de recerca de feina, una informació i orientació en matèria de formació, disseny d'itineraris personals i estratègies per afavorir la integració laboral. Bàsicament és un assessorament a persones que cerquen feina en situació d'atur i un acompanyament en aquest procés, com doncs, des del moment en què se li ajuda a elaborar un currículum vitae, perdoneu, se li fa un assessorament de quin ha estat la seva història laboral i, per tant, se li indica en quin sector de mercat laboral pot tenir més fàcil reinserció, se li indica quines matèries formatives existeixen per tal d'anar reciclant-se i tenir una fàcil inserció en aquest mercat laboral i, com dic, se li fa un seguiment tan important dins del que és tot aquest procés d'assessorament. Aquest serà de tutorització per l'autoocupació. En aquest es posa a l'abast de l'usuari l'acompanyament amb una idea d'emprenedoria, quan ve un usuari que té una idea per tal de fer una empresa en quant a un tema d'autoocupació, se li assessora respecte de la viabilitat d'aquesta idea, se li informa de la normativa existent, se li ajuda amb l'elaboració d'un pla d'empresa i se li dona suport en tema de recerca de finançament, tan important amb el que és iniciar una nova activitat empresarial. Per tant, tenim orientació laboral i tutorització per l'autoocupació. El tercer servei que es brinda és la intermediació laboral, que perquè ens entenguem és un poquet l'eina d'oficina d'autoocupació que es fa des del Consell. És un poquet mirar els perfils d'usuaris que tenim i casar-los amb el tipus d'oferta de feina que hi pugui haver en el mercat. I el que es fa és intermediar aquesta oferta de feina amb aquests usuaris del servei. Tots aquests serveis que estic posant damunt la taula, com ben diguem, són serveis que fa 13 anys que es presten des del Consell Insular. Perquè llavors iniciem aquesta campanya de difusió del programa. Perquè considerant que és un servei que ha funcionat molt bé, des qual han sorgit realment iniciatives de caire empresarial, com una tan coneguda recentment, que és el tema dels caragols, la granja de caragols que ha sortit recentment a tots els mitjans. També ha servit per col·locar a persones en situació d'atur en tot el procés d'orientació laboral, però considerant que hem de donar una passa més enllà. No mos fuig desconeixement, que vivim moments molt complicats. Hi ha molta gent que està en situació de risc d'exclusió dins del que és el col·lectiu d'aturats i hem de fer una aposta més amb aquesta política d'ocupació activa. Com ho fem? Com donem aquest impuls? Per una banda, en el que és el camp de l'orientació laboral, ampliem la presència física del servei, de tal manera que fins ara s'abastien 4 municipis de Silla i nosaltres passam a ocupar tots els municipis de Silla. Hem conveniat en tots els ajuntaments tenir un espai físic per tal que els usuaris del servei puguin accedir en el seu mateix municipi a el que és el servei d'orientació laboral. Per nosaltres és vital aquesta millora del servei, primera perquè suposa una accessibilitat del servei públic in situ i segona perquè aquesta accessibilitat és bàsica i fonamental quan estem xerrant de col·lectius vulnerables que desplaçar-se implica un cost, una pèrdua de temps en quant a conciliació d'altres temes com poden ser familiars, màxim quan no xerrant d'un assessorament puntual, sinó com venia dient antes, d'un seguiment dins del que és un procés de reinserció laboral. Això seria per la part del que és el servei d'orientació laboral. Per el que és el servei de tutorització per l'autoocupació, posem en marxa una campanya d'acords amb entitats bancàries. Un dels serveis que brindam dins d'aquesta activitat
és, com us he dit antes, cercar finançament per les activitats empresarials que puguin sortir de les idees d'emprenedoria dels usuaris. Aquest finançament fins ara venia de la mà d'una sola entitat bancària que ha col·laborat amb el Consell i és que s'està molt agraït per la tasca desenvolupada, però hem decidit explorar noves vies per tal que les possibilitats de finançament dels usuaris no quedin limitades en aquesta entitat bancària, sinó que realment puguin anar més enllà i obrir així el bano d'opcions del col·lectiu. Cal dir també que per lo que és el tema de servei d'intermediació laboral, fins ara coixejava un poc, perquè realment el personal estava destinat bàsicament amb el tema d'orientació laboral que tant absorbeix en els tècnics perquè has de fer tot el seguiment del procés de reinserció dels usuaris i el que era el tema d'intermediació laboral cabdal, perquè realment és el que, com us dic, funciona com a oficina de col·locació, quedava coix en el sentit que no es feia un seguiment d'aquelles empreses amb les quals es havia firmat un acord per tal d'absorbir persones desocupades i, per altra banda, tampoc s'ampliava el bano d'aquestes empreses adherides a lo que era el programa. A partir d'aquí apostam per lo que és intermediació laboral i el que fem és ampliar el nombre d'empreses adherides i ampliar els serveis que posam a disposició de les mateixes per tal de fer un seguiment. Tot això, lògicament, el que suposa és un increment del personal que està a disposició d'aquest programa, s'incrementa tímidament amb la figura d'una sola persona, un orientador laboral més, però ens permet abastir d'una manera més àmplia tot el que és els serveis que es presten a través d'aquest programa. Cal comentar que el tema del cofinançament que antes esmentava és bàsic, tenint en compte que us he fet un exemple com és el tema d'Escargol, però dins del que ha estat el darrer any han arribat a sortir fins a 5 projectes amb finançament aconseguit a través del programa de tutorització per a l'autoocupació. Per tant, es donar aquesta passa més enllà del que és amb l'acord signat amb aquesta entitat bancària que comenta i ampliar l'espectre de possibilitats, m'ho sembla cabdal i m'ho sembla una manera clara d'apostar fermament per un programa que funciona i que, com ben diguem, és imprescindible ampliar per tal de poder arribar al màxim nombre de persones aturades que en aquests moments ho estan passant malament a la nostra illa. Per tot això, com us he dit, començam aquesta campanya de difusió per arribar al màxim de nombre de persones possibles que en aquests moments potser no coneguessin aquesta iniciativa o que la coneixien però no sabien l'abast de la mateixa. Aquesta campanya de difusió comença amb aquesta roda de premsa però tindrà altres actuacions que, si us sembla, fas de donar la paraula al director perquè us comenti d'una manera més detallada. L'intenció és treballar conjuntament amb el SOIP per tal que la major quantitat possible de ciutadans de Menorca en situació d'atur i de col·lectiu vulnerable, que és al qual ens adrecem, puguin disposar d'un millor servei, més a prop d'on viuen, com molt bé ha comentat la consellera, i amb més opcions de poder insertar-se en el món laboral o de crear la seva pròpia empresa. En aquest sentit, tornar a incidir en les tres qüestions que més desenvolupem, és aquest trencament de la barrera territorial, garantint la presència a cada municipi de l'illa del punt d'orientació laboral, per la part d'autoocupació, posar encara més esforços en aconseguir més convenis i més acords amb entitats bancàries per tal que més projectes encara puguin sortir del servei d'autorització i per el tema d'intermediació, el fet que farem més feina en contactar i en tenir també més acords amb més empreses de l'illa per tal de garantir que puguem disposar d'aquesta connexió i aquesta interlocució més intensa entre empresa i treballador. L'intenció és, a part de donar un impuls a tot el projecte, com no pot ser d'altra manera, donar-li un impuls també en quant a que més ciutadà de Menorca conegui el que s'està fent des del servei de processos d'inserció del Consell. En aquest sentit, per una banda, farem, com teniu aquí, i farem difusió, uns flyers informatius que l'únic que fan és informar sobre tot, cada un dels tres serveis que oferim, amb informació detallada de a qui ens dirigim, a on, en el cas d'orientació laboral, es poden adreçar per poder fer aquest itinerari d'orientació laboral. En el tema de tutorització, doncs el mateix, a qui ens adrecem, quins són els serveis que oferim i on es poden trobar, i en el d'intermediació d'empreses, doncs també exactament el mateix, què oferim, on es poden trobar, adreçat en aquest cas a les empreses amb les quals hem d'interlocutar per tal de garantir o millorar aquesta inserció laboral. Això per una banda, intentarem
fer tota la difusió possible d'aquests flyers informatius en els diferents ajuntaments, llocs on presten serveis socials, oficines d'atenció social i, per suposat, també a les oficines d'institucions pròpies del Consell Insular. Per altra banda, a part de, per suposat, la difusió física, també va ser iniciativa a finals de l'any passat de crear els perfils socials de l'àrea d'ocupació, tant al Facebook com al Twitter, els quals també faran difusió dins del projecte de processos d'inserció d'ofertes de feina, perquè qualsevol persona que estigui interessada doncs, pugui informar-se també mitjançant el canal de les xarxes socials del Consell d'ofertes de feina existents, però també, i no només això, consells, notícies interessants i molta informació que a la gent li pot servir molt a l'hora d'afrontar una entrevista de treball o de desenvolupar el seu currículum vitae. Sobre el tema de tutorització per l'autoocupació, exactament el mateix. Informacions, notícies que poden ser interessants per tot emprenedor o emprenedora que a Menorca vulguin desenvolupar algun tipus de projecte empresarial. És important també fer menció, incidir en el fet de que el servei de tutorització del Consell Insular, com molt va dir la consellera l'any passat, d'aquest servei van sortir 5 projectes amb finançament per entitats bancàries de Sigen, concret van ser 2 entitats bancàries, que ofereixen microcrèdits per nous projectes emprenedors. La nostra intenció és dinamitzar encara més i tenir més contactes amb les entitats bancàries per tenir un ventall més ampli d'opcions de finançament per projectes d'emprenedors i emprenedores de Silla, però és molt important tenir en compte que tots aquests projectes que surten del servei de tutorització del Consell Insular ja surten amb un certificat de viabilitat econòmica que amb les entitats bancàries amb les quals tenim acord signat, això ja a l'entitat les serveix com garantia de que aquest projecte és viable i li permet que aquesta primera passa, que quan un emprenedor va a un banc li fan en la mateixa entitat bancària un estudi de viabilitat del projecte, aquest escoll ja està solventat i això és una passa molt important per a aquest emprenedor o emprenedora que vol fer possible aquest projecte que té entre mans, no? Per la qual cosa ajuda també a que tirin endavant projectes, com molt bé ha dit la consellera, aquest que darrerament és tan conegut, com és el Caragol de Menorca, aquesta empresa que va sortir del servei de tutorització per a l'autoocupació del Consell.